jornades. Tot a punt, doncs, començarà el partit en la primera possessió per part de les jugadores lleidatanes. De moment, sembla, amb aquestes jugadores de l'Alpicat. La jugadora que ha abandonat el terreny de joc és la Ona Moreno. Quan, atenció, hi ha un tret de la distància i gol! Gol, gol, gol! Gol! Atenció, jugada de gol per a Voltregà. Intentava fer un revers, perd la pilota, atenció, jugada d'atac de l'Alpicat. Gol! Gol, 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 gol! Gol! És la Mar Franzí que cau, recupera el Voltregà, és Maria Anglada, ho pot provar, Maria Anglada, gol, Maria Anglada, gol, Maria Anglada, gol, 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 gol. La bona notícia, sens dubte, aquesta tarda, en aquests moments és, aquesta última hora, és la recuperació de l'estat de salut de la Berta Ferran, quan la té el Voltregà, és la pala, Vilamala, gol, la té la pala, Vilamala, gol, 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 gol de l'empat a 21 minuts per arribar al final del partit, quan de nou posa setge a la porteria, Magasut, i gol, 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 gol. Ho hagués fet amb els interessos del Voltregà quan intentava buscar porteria, el Pala Vilamala que la perd, atenció, aquesta contra per part de l'Alpicat, atenció, la té l'Alpicat i gol, la té l'Alpicat i gol, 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 ha marcat l'Ona Moreno el tercer, gol. Paula Vilamala, Esther Vistós de nou, la capitana, buscant a mica la porteria de l'Òpica. Atenció, aquesta jugada, quin golaç, quin golaç, gol! Doncs continuar tinguent aquests 0 punts. Ho prova el Voltregà, és Esther Vistós, buscant aquestes possessions llargues, obrint el terreny de joc, la té l'Anna Bosch, perd la pilota que la recupera, la té l'Anna Bosch de nou, l'Anna Bosch, gol, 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 gol! Enxa González provarà el xut llunyà, aquesta pilota no veu porteria, hi ha un rebot, atenció, gol, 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 i gol, i gol, i gol, el sisè, el sisè, el sisè.